I ara? Sí. Doncs bon vespre. Us donem la benvinguda a l'última de les 3 sessions que hem dedicat a la cacera de bruixes i que hem titulat La divulgació actual de la cacera de bruixes. Ens acompanyen 3 persones per tancar aquest cicle: la museòloga Marina Miquel, l'il·lustrador Oriol García Quer i la vicepresidenta d'Òmnium, la Clàudia Pujol. Jo els aniré presentant a mesura que aniran ells fent també la seva presentació. I començarem per la Marina Miquel. Ella és historiadora, especialista en el període medieval i la vida monàstica, que li resultava especialment propera perquè és nascuda a Vilarrodona, a tocar de Santes Creus. Ha dut a terme un munt d'exposicions, moltes d'elles a través del Museu d'Història de Catalunya. Actualment treballa a l'Agència Catalana del Patrimoni. Té obra publicada, sobretot, del patrimoni medieval en obres col·lectives sobre castells del Gaià, l'església de Sant Ponç de Corbera, els monestirs de Sant Cugat i Santes Creus. L'any 2010 va tenir un moment mediàtic perquè va ser la coordinadora de la investigació de les tombes reials de Santes Creus, Pere el Gran, Blanca d'Anjou, Jaume II i Roger de Llúria. Doncs, Marina, endavant. Bé, bona tarda i gràcies per aquesta presentació i sobretot gràcies per convidar-me a parlar-vos d'un dels projectes, em sembla que personalment, més interessants per mi, professionalment, però també pel Museu d'Història de Catalunya. De fet, avui vinc parlant en representació del Museu d'Història de Catalunya. Com us deia, aquesta exposició per Bruixa Metzinera, la cacera de bruixes a Catalunya, que va tenir lloc al Museu d'Història de Catalunya l'any 2007, doncs és una de les grans exposicions que considerem que el museu ha portat a terme. No només per l'èxit i per la capacitat de convocatòria que va tenir, per l'interès que va generar aquest tema, un interès que francament ens va sorprendre, sinó també ara us ho explicaré una mica, per l'esforç que va suposar i a nivell de recerca i a nivell de conceptualització d'una exposició, que a vegades és més fàcil, perquè ens proposàvem amb aquesta exposició parlar d'un dels fenòmens més cruents de la història de Catalunya i segurament menys divulgat, del que teníem menys coneixement en aquell moment. Estic parlant de l'any 2007, A partir d'aquell moment sí que la recerca ha avançat, ara també us ho anirem explicant, però en aquell moment jo crec que tots, nosaltres també, havíem sentit a parlar de la cacera de bruixes, coneixíem més o menys la bruixeria, però en si, en concret, teníem molt poques dades sobre la cacera de bruixes i especialment a Catalunya. Per tant, aquest projecte tenia uns reptes importants en aquest sentit, de posar en valor i divulgar, fer públic tot un període històric cruent i terriblement dur de la nostra història. I fer-ho també situant-lo en el context europeu. Com us deia, aquesta exposició, quan va tenir, considerem que és una de les exposicions que ha tingut més èxit de visitants, estic parlant sobre uns 40.000 visitants. Penseu que l'exposició més important a nivell de públic del Museu d'Història de Catalunya al llarg d'aquests anys ha sigut les presons de Franco, que tenien una significació política molt clara, i després hi ha tot el llarg camí d'exposicions que hem fet. La cacera de bruixes és la que més ressò va tenir. Tant és així que després, quan es va acabar l'exposició, el museu vam preparar una exposició itinerant, una versió itinerant d'aquesta exposició, que fins al 2019, durant uns 10 anys, ha visitat uns 25 pobles de Catalunya i ciutats, i això l'han vista també unes 10.000 persones més. Bé, com us deia, la voluntat o l'objectiu d'aquesta exposició era centrar per primera vegada en el públic general el fet o els fets de la cacera de bruixes a Catalunya i fer-ho des d'una perspectiva comprensible, però que ens permetés situar aquest fenomen no com un fet aïllat, sinó situar-lo en el context de la gran cacera de bruixes que hi va haver a tota Europa en el mateix període.
per conceptualitzar l'exposició, per poder... I a més, un dels objectius de l'exposició també era recollir tota l'experiència, tota la recerca històrica que fins a aquells moments sobre aquest tema s'havia portat a terme. Coneixíem les obres, hi ha les obres de Joan Reglà, dels anys 70, després també els estudis d'Antoni Pladevall, que havia treballat molt els processos de bruixeria al Bisbat de Vic, sobretot cap a la zona de Granollers i cap a Caldes. També, però sí que és veritat, i hi havien anat apareixent periòdicament diferents estudis locals sobre diferents processos, però una visió general de tot el fenomen de la bruixeria, de la cacera de bruixes, fins a aquell moment no s'havia portat a terme. A la persona que el Museu d'Història de Catalunya vam considerar que era la persona que havia de liderar aquest projecte va ser l'Agustí Alcoverro, que ja l'heu pogut escoltar aquests dies, que en aquell moment ja era l'historiador de referència sobre el tema de la bruixeria. Amb ell vam conceptualitzar els continguts que havien de ser els de l'exposició, que també són els àmbits que després vam desenvolupar amb un catàleg, que també ara ja crec que és de referència, perquè va ser la primera obra col·lectiva que es va fer específicament sobre aquest tema. Us deia, l'exposició se centra bàsicament en la cacera de bruixes, però necessita uns referents, un abans de la cacera, com les societats, o la societat cristiana, i sobretot medieval, viu la bruixeria o la màgia, perquè estem parlant de coses diferents, i com després que hi ha aquest procés de construcció d'aquesta imatge estereotipada de la bruixa, i després, i què és la que generarà tota la cacera, i finalment un últim àmbit que ens interessava també treballar, que és el record de la bruixeria o de les bruixes en la cultura popular. I aquesta part, perquè és veritat, la nostra tradició, la nostra visió popular de les bruixes acaba naixent en realitat d'aquest estereotip que es crea a l'època moderna. Aquesta part de l'exposició la vam treballar amb la Josefina Roma, professora d'Antropologia Cultural a la Universitat de Barcelona, que és qui ens va ajudar a entendre bé quins són els diferents àmbits de la bruixeria en la tradició popular. Us he dit que aquesta exposició havia sigut molt important personalment a nivell professional i també pel museu, perquè en realitat aquesta exposició el que va ser és un gran repte. Perquè, primer de tot, quan ens vam asseure amb l'Agustí Alcoverro i tot l'equip a parlar de la bruixeria o com muntaríem l'exposició, del projecte expositiu, la primera cosa que ens en vam adonar és que les fonts que tenim per conèixer aquest fenomen són mínimes. Bàsicament el que tenim i el que es conserva són els processos judicials contra les bruixes i per tant no hi havia gaire cosa més. I per tant muntar una exposició, que vol dir omplir molts metres quadrats de concepte i de peces i d'objectes que permetin explicar aquest discurs que volem explicar, doncs era molt difícil. De fet, era tot tan difícil que, mireu, ara us poso aquesta imatge, és la portada del procés contra Frasina Redorta de Menàrguens, una viuda de Menàrguens, de l'any 1616, que en aquest cas, i que de fet és l'única representació que tenim documentada històrica de la representació d'un ajusticiament, d'una forca d'una bruixa. No tenim res més, no hi ha més iconografia a Catalunya. I de fet, això ens va impressionar tant que el títol de l'exposició, Per bruixa imatginera, surt de la portada d'aquest document, perquè en aquest document el notari va escriure Per bruixa imatginera, l'havien penjat Per bruixa imatginera. Llavors, això ens va obligar a fer un treball important de recerca, que aquí sí que convé dir, he de citar sobretot l'historiador Ramon Sarobe, que va fer un treball ingent buscant documentació i més iconografia, no només de processos, que els processos és el que teníem potser més ben controlat, sinó tot aquest entorn iconogràfic, tot el que són els llibres on se senten les tesis de la bruixeria moderna, en fi.
Això per un cantó, i per tant aquí hi va haver un esforç molt important. I de l'altra banda, jo diria que l'èxit de l'exposició com a projecte de disseny és un èxit, és mèrit de l'Ignasi Cristià, el dissenyador que li vam encarregar el disseny de tot l'espai expositiu, i que jo crec que, en fi, que la suma, tot i les dificultats, crec que vam poder assolir un gran projecte expositiu. Jo, com que és una exposició... Ai, ara no sé què fer. A veure... Seré breu, perquè hem quedat que serien breus. Us faré una repassada dels diferents àmbits de l'exposició i explicant només bàsicament una mica perquè veieu, si no hi veu estar, que veieu una mica com era el context d'aquesta exposició, i centrar-me explicant alguna de les tipologies de les peces que sí que es vam poder exposar. En aquest primer àmbit de la bruixeria i la màgia en època medieval, bàsicament volíem explicar què havia passat abans o què passava abans de la creació d'aquest estereotip de la bruixa, i en realitat el que estàvem intentant explicar és que totes les cultures trafiquen o tenen persones que trafiquen amb el sagrat, per dir-ho d'alguna manera, amb el bé, amb el mal, i aquestes persones en unes èpoques se'ls ha dit mags, fatilleres, però encaixaven de forma més o menys normal dins del conjunt de la societat. No eren unes persones mal vistes, les seves funcions. De fet, moltes d'aquestes persones tenien accions positives, o bàsicament les seves accions eren positives. Això ja us ho han explicat ben explicat. Llavors, per exemple, una de les peces és aquests amulets islàmics de Lleida. Això són unes inscripcions fetes amb aquests homoplats d'os per aconseguir que es conservin els cereals dins d'una sitja. També un dels temes que ens va interessar més explicar aquí és el paper de la dona abans, la dona sanadora en època medieval, que contrastarà què és la dona que voldrà, amb la que acabarà la cacera de bruixes, i el seu paper en la cura de les persones, no només en el naixement, sinó en la pràctica d'una medicina oral de transmissió femenina dins de les cases, i que suposava un pes important de la dona en la medicina, i arriba un moment que aquest pes també, amb l'aparició de les universitats, anirà desapareixent. Perquè ve una altra tipologia de llibres, de documents, aquest manual, aquest directori dels inquisidors del Nicolau Aymeric, que és un dels primers inquisidors catalans que estableix que la bruixeria o les pràctiques de màgia són una heretgia i que per tant haurien de ser jutjades per la Inquisició. Un segon àmbit de l'exposició és aquest, de la construcció intel·lectual de la bruixeria moderna. Això per nosaltres era important fer entendre als visitants aquest pas d'aquesta tolerància en època medieval a aquesta intransigència que apareixerà ja a partir de finals del segle XV i que després serà la que desencadenarà la cacera. Aquí, evidentment, vam haver de... vam aconseguir que hi haguessin els llibres que haurien de ser, el Malleus Maleficarum, aquest primer llibre d'aquests dominics alemanys, que serà el que fixa les bases de la nova bruixeria, uns altres llibres com el Compendium Maleficarum, o també aquestes imatges d'aquests gravats, que són un dels primers gravats que es coneixen. Això és un llibre de 1489, que és un llibre que es diu Lamis et Pythonicis Mulieribus, que són les primeres representacions ja del que seria el sàbat. Són els primers gravats que es coneixen. Això, clar, aquests llibres, penseu també que una part de la dificultat de l'exposició era localitzar aquest tipus de material. Aquest llibre, per exemple, va haver de venir de Glasgow perquè no es trobava en cap biblioteca d'aquí. El tercer àmbit, que és un dels àmbits que vindria a ser la continuació d'aquest, és el món de les bruixes, intentar explicar aquesta construcció
del món de la bruixa, no? I bàsicament basat en el sàbat. I aquí vam estirar tots, com no podia ser d'una altra manera, d'aquest gravat que surt en una obra de... És un gravat d'una obra d'un jutge francès, de Pierre Langre, que de fet va ser un dels... que va ser el que va portar tots els casos de la Purdi. Allà ell va fer justiciar 80 persones, 80 dones, per bruixes, i en un dels seus manuals hi ha aquesta representació gràfica del que seria el sàbat. Aquí hi ha totes les parts, o sigui, aquí es fonamenten totes, s'explica clarament totes les parts que composa el sàbat, i el que fan les bruixes, que és la sortida cap a l'aplec, l'acatament i homenatge al diable en forma de boc, després hi ha un ball, després hi ha un dinar, després una orgia, i després quan s'acaba l'orgia després es passa a la fase final d'encanteris, i d'aquí les bruixes marxen sobre les escombres o dimoniats, marxen cap al món a fer les seves malvestats, a fer tempestes o fer el que... Sí, doncs aquesta representació que he vist, que de fet és la més important, nosaltres la vam treballar en format gran allà, he vist també que el Bruixes de Sàpiens heu tornat a estirar del mateix document, però la veritat és que és la millor representació de... Això està molt bé, perquè tenim la sensació que en aquesta exposició vam sentar les bases, es van assentar les bases de tots els projectes o molts dels que han vingut després. Després, evidentment, ens vam sentar amb la cacera de bruixes, i aquí era important que pogués explicar, situar la cacera de Catalunya, la cacera de bruixes, en el marc europeu. Vam treballar aquí amb altres, uns mapes intentant explicar el fenomen de la bruixeria i l'impacte d'aquestes 60.000 persones quasi bé mortes, o la majoria d'elles dones, a Europa. També vam treballar el cas de Zugarramurdi. Aquest document que hi ha aquí és l'edicte de silenci, que és el final del procés, de la Inquisició, quan es tanca el procés de Zugarramurdi. I després ja bàsicament ens vam centrar, la part més important de l'exposició la vam centrar en el que és la cacera de bruixes a Catalunya. Aquesta va ser una de les parts més complicades de l'exposició, perquè, ja us ho he dit abans, bàsicament teníem aquests processos i la informació que donaven aquests processos. Convertir aquesta informació en un llenguatge museogràfic no és tan fàcil. I aquí vam haver de fer coses com... Ara ho he tapat, em sembla. No es veu. Vam construir, vam haver d'entendre com era una sala de tortures, una sala d'interrogatori amb tortura. Llegíem i rellegíem els processos per veure quines eren els càstigs, quines tortures se'ls hi feien i com això ho podíem representar. Al final, tot era tan complex que al final fins i tot vam acabar veient unes presons a Alemanya del segle XVI, a veure si... I d'aquí vam poder fer aquesta reconstrucció del que seria una càmera de tortura. Espereu, a veure si puc apartar-ho. No. I vam fer una altra cosa, perquè llegíem... Els processos judicials són molt durs si els llegeixes, però clar, museogràficament aporten poc, perquè nosaltres només podem ensenyar la portada o podem ensenyar 2 pàgines obertes escrites amb una escriptura del segle XVII que són absolutament incomprensibles. I el que vam fer llavors és això, vam fer uns àudios, vam gravar diferents parts d'interrogatoris a diferents bruixes perquè la gent pogués escoltar el dolor, encara que fos transcrit, l'horror d'aquelles tortures. I sobretot vam fer una cosa que amb l'Agustí Alcover per nosaltres era molt important, era cartografiar la cacera de bruixes. I ho vam fer per primera vegada, el que us deia abans, sabíem de processos per aquí i per allà, hi havia diferents publicacions, però mai ho havíem posat sobre un mateix mapa.
I aquí, aquest és el mapa que vam construir en aquell moment. Llavors havíem localitzat l'Agustí, que va tenir una feina ingent allà a comptar processos i sentències. Ens vam quedar, ens vam situar sobre uns 400 casos de processos i sentències. Ara, avui, sortosament, la recerca ha continuat, i el Pau, per exemple, ja us ho van explicar també. Ara la recerca del Pau Castells, que la tenim penjada a l'Atles de la cacera de buixes de Sàpiens, es troba sobre els 700, no? Sobre els 700, i em sembla que estaven dient que arribaríem malauradament als 1.000 casos. I bé, finalment, l'últim àmbit de l'exposició és aquesta, la bruixeria en la tradició popular, que és això que us explicava, intentar que entenguéssim tot, que moltes de les pràctiques populars que hem fet, doncs no sé, des de guardar pedres fogueres a les llars de foc, penjar creus i... ara em sortirà el nom... carolines a les portes, o els amulets i talismans que es posaven als nens, tot això té a veure, són pràctiques de protecció contra la bruixeria i contra les malvestats. I aquí també vam estirar de diferents àudios, contes i rondalles populars que parlen i cançons de la bruixeria i de la bruixa a casa nostra. Acabo perquè no sé si m'he allargat massa. Finalment, l'èxit de l'exposició ens va fer veure que la necessitat de deixar fixada aquesta exposició i avui en dia, si voleu, si entreu a la pàgina web del Museu d'Història de Catalunya, veureu que hi ha una exposició online que recull bàsicament tots els continguts de l'exposició. No l'engego perquè em sembla que m'he allargat massa. Ho deixo aquí. Gràcies, Marina. Seguim amb l'Oriol. L'Oriol García Quera és de família de llibreters, en concret de la reconeguda llibreria Quera del carrer Petritxol de Barcelona, especialitzada en excursionisme. No sé si la coneixeu. És a dir, va créixer entre llibres i botes de muntanya. Es dedica professionalment en els dibuixos de temàtica històrica. Fa classe de dibuix a l'Escola Jossa de Barcelona. Fa més de 30 anys que crea iconografia pròpia sobre la història de Catalunya, fonamentalment a partir dels còmics, però també en exposicions permanents de museus, com ara el de les mines prehistòriques de Gavà o el Museu d'Història de Catalunya. A la revista Cavall Fort i a través de col·leccions dins les editorials Sigmanent, Cim, Casals i també Dalmau. A ell li devem prop de 20 àlbums que són autèntics viatges al passat, sovint amb guions també seus. Uns quants, L'exèrcit errant sobre els almogàvers, Barcelona 1714, Roca Guinarda, Corpus 1640, Pompeu Fabra, L'aventura de la llengua i el més recent, Bruixes 1617, l'any del diluvi. A ell li devem les il·lustracions que acompanyen la promoció que hem fet d'aquest curs. Doncs endavant, Oriol. Moltes gràcies. És un plaer estar aquí i, a més, un plaer estar amb un públic que teniu ja el màster en bruixeria, no? Perquè ens estalvieu molta feina. Ens limitarem cadascú a explicar el que ens diferencia dels altres ponents, no? Perquè ja no cal que us expliquem què és la bruixeria, perquè ja ho sabeu millor que nosaltres, no? Bé, a mi el que em diferencia potser és que jo el que faig és divulgació històrica, però a través de la ficció històrica. Jo he fet un còmic, un llibre amb vinyetes que parla de la bruixeria, parla d'un cas de bruixeria. Llavors he pogut comprovar, fent aquest còmic també, que les bruixes no tenen padrins, diguem. Així com hi ha d'altres temes històrics que han tingut molta fortuna, fins i tot de gent que com elles no havia fet cap mal, però, per exemple, els càtars van tenir el seu moment, tots hem viatjat al país dels càtars, els bandolers, tothom reclama els bandolers, i aquests sí que havien fet alguna cosa dolenta, no? Però les bruixes, fins fa relativament poc no hem pogut començar a tenir material per conèixer una mica exactament què va passar amb aquestes dones, que és una cosa esgarrifosa, no?
Llavors això ha de quedar clar, jo faig ficció històrica, intento documentar-la bé, intento ser rigorós, m'han assessorat doncs, el Pau Castell, l'Agustí Alcoberro, però jo mateix, fins i tot, per fer aquest llibre, fins que no hi ha hagut un... Perquè el còmic en català, diguem, ha d'estar una mica finançat. Podem traduir coses de fora, però fer còmic de producció pròpia costa diners, i fins que no hi ha hagut un ajuntament sensibilitzat amb el tema, que em van donar la llibertat de tractar el tema que volgués i vaig dir bruixes, doncs no l'he pogut fer. Porto això, uns quants títols, uns quants anys ja treballant, i fins ara no havia pogut fer un còmic de bruixes, que en tenia moltes ganes. Aleshores, aquesta dificultat que comenten de que tenim pocs materials per reconstruir la història d'aquestes dones i d'aquests processos i de tota aquesta cacera, doncs imagineu-vos si ho has de dibuixar. Que ara és molt més difícil. I una mica el que faré ara és explicar-vos quin procés he seguit jo i com han sortit les meves bruixes. La intenció inicial era, evidentment, donar veu i posar cara tant a aquestes dones com a la gent d'aquell moment, les societats on això va passar. I el primer que fem els dibuixants és anar a buscar les fonts de l'època. Però què em vaig trobar? Que les fonts de l'època seguien l'estereotip aquest que ha explicat la Marina. O sigui que em servien poc, perquè eren mentida. Tot i així, és curiós analitzar-les una miqueta de passada. Aquí tenim dues imatges. Alguna imatge es repetirà, però comentaré coses diferents. Entre aquestes dues imatges només hi ha 20 anys, però una és de finals del 15 i l'altra de començaments del 16. I es veu una diferència de concepte. Les primeres són una bruixa i la seva ajudanta, que provoquen mal temps, fan caure pedra. Però bé, estan elles dues soles amb el seu caldero i aquí fan les seves històries. I a la del costat ja veiem una bruixa organitzada, ja veiem un grup de bruixes que s'estan preparant per anar cap a la plec o cap a la junta de bruixes, que a més n'hi ha una que ja vola sobre un boc, o sigui, ja veiem que estan preparant actes diabòlics. A baix a l'esquerra veiem unes salsitxes pensides que s'han volgut interpretar com que també tenien poders per provocar la impotència, coses d'aquestes. Aquest ja l'hem vist, acabaré de comentar un parell de coses. Aquest és una mica la bíblia del món de les bruixes a nivell iconogràfic, però, per exemple, a baix a la dreta estan menjant criatures i a dalt a l'esquerra estan ballant en cercle però es donen l'esquena. Les bruixes sempre ho fan tot al revés. En lloc de portar ciris blancs porten ciris negres, ballen en cercle però no es veuen les cares, estan collint al costat del riu, hi ha uns quants que estan collint com bestioles, sembla que després poden utilitzar-les per fer els seus ungüents. Ui, com corre això? Sí, aquí. Aquestes dues són de 30 o 40 anys més tard, a mitjans del segle XVII, però clar, tenen un nivell de detall i de realisme que realment, si creus en bruixes, és això. És això el que fan les bruixes. Fins i tot a la imatge de l'esquerra es barreja amb elements de quiromància. Aquesta imatge surt tot amb bestioles estranyes. L'ajudant de la bruixa està enviant xemeneia amunt les bruixes que els hi toca aquell dia anar a fer mal, veient que van amb l'escombra. Curiosament porta l'escombra al revés, també. No és com la dibuixaríem, porta l'escombra al revés. I la de la dreta és una imatge també bastant dura, bastant realista, que es veu que aquesta dona ha sortit de nit, acompanyada de tot aquest exèrcit d'éssers estranys, i on va? Doncs va a sota d'una forca, on hi ha un penjat. Suposadament va buscar la mandràgora, que és la planta que diuen que creix quan una persona pengen amb un bandoler o el que sigui, doncs el semen del que pengen cau, al moment de penjar-te hi ha una ejaculació i la mandràgora es diu que creix a sota de les forques per això. I com que la mandràgora té uns efectes al·lucinògens i les bruixes es dediquen a això,
doncs tot quadra. Carai. Val, i aquestes... Ostres, quina sensibilitat que té això, tu. I aquestes dues són ja... La de baix és de finals del segle XVII i per mi potser és la imatge més útil perquè té una intenció més periodística, m'atreviria a dir jo. Fins i tot hi ha les lletres posades a sobre de cada personatge. I al castell de dalt a l'esquerra es veuen bruixes empresonades, després es veuen les bruixes penjades, bruixes, les dones que van acusar de bruixes. El botxí, que està comprovant que realment la feina hagi sortit bé. I a baix a la dreta veiem un detall curiós, que és que estan pagant en el caçador de bruixes, el descobridor de bruixes. El concepte aquest de que aquí tothom s'ho cava. El concepte de negoci, que és una de les idees, diguem, de tot aquest fenomen, que s'està començant a... s'està començant, ja fa temps que se sap, però estan sortint dades i sembla que realment podia ser un dels arguments, un dels motius pels que això s'extengués com una taca d'oli, perquè realment era un negoci. Jo em poso a dibuixar el meu món del segle XVII i les meves bruixes. Llavors dibuixo... Ambiento a la història l'any 1617 perquè és l'any anomenat l'any del diluvi. Sabem que això s'emmarca dins el que s'anomena la petita edat del gel, un moment que van baixar molt les temperatures, va ser un moment molt dolent per les collites i a més l'any 1617 va ser una cosa que, per molt que ens ho expliquin, no ens ho podem arribar a imaginar el que va passar. Tots els rius van créixer d'una manera... ja et dic, que no ens ho podem imaginar. Em sembla que el Pont del Diable ja la marca, d'on va arribar l'aigua el 1617, i és quasi fins a la capella de dalt. O sigui, una cosa impressionant. Llavors va ser una desgràcia. I a qui s'atribuïen les desgràcies? Doncs a les bruixes. Llavors ara m'agradaria una mica pensar en qui va protagonitzar tot això. Quins personatges hi havia en aquestes comunitats que no ho van aturar o que van mirar cap a un altre costat o que van promocionar-ho. Bé, aquí veiem, imagineu-vos, ja us han explicat, una societat molt religiosa, molt creient, fanatitzada. Doncs imagineu-vos el que havia de ser veure el rector del poble, la persona, diguem, que sap llegir del poble, la persona que et confessa, la persona que li expliques els teus problemes i li demanes consell. Doncs imagineu-vos quan hi ha núvols i que pot afectar les collites, doncs veure aquest home, que és un home respectable, venerable, pujar dalt d'una torre o posar-se dins un comunidor, començar a cridar com un boig i a fer conjurs contra els núvols o contra les bruixes perquè el mal temps s'acabi. Doncs, evidentment, si aquest home creu en bruixes, les bruixes existeixen. És una mica baixar al detall, dir, això com va poder ser? Que és la pregunta que ens fem tots quan parlem de la bruixeria. Com devia afectar aquestes comunitats l'aparició d'un personatge que se'l reconeix com capaç de descobrir qui és bruixa i qui no és bruixa, amb mètodes estrafolaris, fregant amb un drap amb aigua beneïda a l'esquena i veient una senyal que només ell veu. Com devia afectar això? Com el Consell de Poble, clar, si passa això i et diuen, escolta'm, pagant un tant, fem venir aquí una sèrie de gent que ens jutjarà aquesta dona i ens la condemnarà i ens la traurà de circulació i gràcies a això les collites, podrem tenir collites, doncs tu penses, pagues i s'ha acabat el problema. Com devien reaccionar també les autoritats locals, amb un sistema pràcticament feudal encara, que podríem comparar amb el Far West, el xèrif del poble. Vull dir, aquí la llei la imposo jo i a més vull que tots els vilatans vegin que la llei sóc jo. I si hi ha un problema i jo el puc resoldre, el resolc. I la manera de resoldre'l, doncs ja sabeu quina va ser. O el cirurgià del poble, aquí és el senyor aquest de les ulleres, que d'alguna manera aquestes dones que s'anaven i venien, feien ungüents i venien barreges d'herbes per curar la gent, doncs també representaven una mica una competència deslleial. Com devien reaccionar aquests dos personatges, el batlle i el cirurgià? Que a més són dos personatges
que al moment de la tortura també hi són, perquè el cirurgià és el que va controlant que aquella dona no es mori perquè pugui seguir parlant, i el batlle forma part del tribunal. Pensem que en aquell moment... Bueno, ara ho explicaré després. I com devien reaccionar les altres dones? Amb aquest discurs que hi ha ara de que això va ser una cosa, doncs, no sé, fins a un punt feminista, bueno, doncs, què van fer les altres dones? Hi havia dones, per exemple, entre les delatores. També està bé veure-ho, baixar el detall. En funció d'això jo dibuixo les meves bruixes. Les meves bruixes són persones absolutament normals, que no són bruixes fins que no se les acusa de bruixes. Fan una vida, doncs mira, aquí les tenim a l'esquerra buscant bolets i a la dreta recollint farigola o romaní. Són dones que coneixen el cos femení i per tant algunes d'elles fan de llevadores. Coneixen més el cos femení que els metges. Els metges, per exemple, els metges estudien medicina a la universitat, però els metges d'aquella època no toquen mai un malalt. Els metges decreten un tractament i qui aplica aquell tractament és el cirurgià del poble, però el metge no toca mai els malalts. Recordo que els metges estudien medicina a la universitat, que en aquell moment les dones hi tenen vetada l'entrada i que a més casualment les universitats qui les dirigeix? L'Església. O sigui que és la tempesta perfecta, tot plegat. I les dones, evidentment, també van al riu a rentar roba i això, fan barreges d'herbes i les venen als veïns per si la nena li fa mal l'orella. Moltes d'elles viuen en llocs senzills, no tenen... Això les converteix... Moltes són vídues i això provoca una indefensió, perquè no tenen capacitat de contractar, per exemple, una defensa en el moment dels judicis. Això aquí ens hi podem allargar, també. I aquesta és l'última imatge que he posat, que és una dona també normal, que riu, que estic segur que reien fins que els hi tocava ser justiciades o ser condemnades, i que l'única similitud que jo li veig amb una bruixa és quan surt a passejar el ramat de cabres, doncs si se li acosta el cabró al costat, és l'única referència que podríem tenir que aquesta dona és bruixa. Siguiente. Ostres, molt bé, molt il·lustratiu. Suggereixen, els dibuixos. Bé, anem a presentar la darrera ponent. És la Clàudia Pujol. Ella és la directora de Sàpiens, la revista en català que actualment es ven més. És directora des de fa uns anys i vicepresidenta segona d'Òmnium. Forma part de la Junta Nacional des del 2015. És olotina i es va llicenciar en periodisme a la Universitat Autònoma. Té un màster en Relacions Internacionals. La seva mirada és, doncs, més des de la divulgació que no pas des de la recerca històrica. Així tenim perfils diferents en aquesta sessió, però amb mirades semblants. Com a autora té bibliografia publicada sobre la història de Cuba, però també sobre novel·la negra. Va ser comissària de l'exposició El món de 1714 que es va fer en ocasió del tricentenari. Cal dir també que la revista Sàpiens del mes de març, on el tema central era el de les bruixes, es va esgotar immediatament. Això vol dir l'interès que genera. Endavant, Clàudia. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Anna, per la presentació. Una cosa que combina Sàpiens i Òmnium és com a casa, com podeu imaginar-vos. A veure, si des del Sàpiens nosaltres vam decidir fer aquest monogràfic, que ara comentava l'Anna el mes de març, la portada també ens va costar una mica triar-la, perquè volíem sortir de l'estereotip, però la gent també havia de veure que estàvem parlant de bruixes. Llavors vam utilitzar aquesta idea que remet una mica a un grimori, podríem dir-ne, aquests llibres que ho explicaven, que recull el coneixement màgic europeu, i llavors vam fer un joc visual amb bruixes i no eren bruixes. M'imagino que des d'aquí us serà una mica difícil veure, però en tot cas hi havia tot un joc en aquest sentit. Ens semblava interessant també associar-ho a tota una campanya de desgreuge,
bàsicament per tres motius. Si fem aquest especial i a més ho associem a una campanya per dignificar i recuperar la memòria d'aquestes dones, va ser per tres coses. Primera cosa, per la casualitat, l'atzar. El detonant va ser un tuit. En aquest món modern, a vegades les coses sorgeixen a cops de tuit, no? Em vaig fixar que un dels nostres col·laboradors, l'Àngel Casals, va fer un tuit que informava que a Escòcia s'estava fent una campanya per dignificar les bruixes. I vam dir, home, si a Escòcia estan fent una campanya per dignificar les seves bruixes, no estaria malament que aquí féssim alguna cosa similar, no? Però és que, a més, quan comences a mirar, a Escòcia tenen una campanya que es diu Witches of Scotland, que si ho poseu també podreu veure que reclamen una disculpa oficial, que el Parlament escocès revoqui les sentències, que es construeixi un monument nacional. Hi ha una sèrie de reivindicacions que durant des de la tardor passada i fins ara estan fent el seu xup-xup, no? Vam començar a mirar i vam descobrir, per exemple, que a Suïssa, també al Parlament de Friburg, concretament, també han fet tota una declaració en aquest sentit, que la darrera dona executada, perfectament documentada, de Suïssa, també se n'han fet llibres, pel·lícules, que té un museu dedicat. Vas mirant, no? T'adones que a Alemanya fa poc que les seves bruixes també les ha rehabilitat, fins i tot ara en els últims mesos uns quants bisbes han demanat disculpes per la persecució que hi va haver. Veus que a Noruega s'ha impulsat un gran memorial, tot això en els darrers temps, no? I el Parlament navarrès el 2019 va fer una moció que instava a integrar la memòria de les bruixes en un programa que tenen de l'Institut de Memòria, no? I també van fer un acte institucional de reconeixement, etc. Nosaltres què vam pensar? Vam pensar, home, tindria tot el sentit, en certa manera, sumar-nos, no crec que li poguéssim dir un incipient moviment continental, però bé, una mica potser sí, no? Perquè em sembla que, ho deia abans, no sé si la Marina o l'Oriol, hem de pensar que a nivell europeu hi va haver, les xifres varien una mica, però estem parlant entre 40.000 i 60.000 dones que van ser acusades per bruixeria i moltes d'elles executades. Per tant, estem parlant d'una xifra molt, molt, molt significativa. Per tant, vam descobrir que a Escòcia es feia això, vam furgar una miqueta, vam veure que hi havia altres iniciatives similars i ens va semblar interessant fer alguna cosa similar al respecte. Primer punt. Això no es podia fer, evidentment, sense que aquest país hi hagués una gran tradició en recerca historiogràfica, sobretot des de la magnífica exposició que explicava la Marina al Museu d'Història de Catalunya. L'Agustí, el 2007, va comissariar aquesta exposició amb la Josefina Roma, per bruixa i metzinera, que per mi el més interessant d'aquesta exposició era que introduïa aquesta barbàrie, un tema molt desconegut en aquell moment, el 2008, gairebé ningú coneixia aquest episodi històric, i a més la posava en el context europeu. Això no és una cosa que només va passar aquí, sinó que va passar a molts llocs d'Europa. Això va ser el que vam fer en aquell moment, el 2008, però a partir d'aquí, que la Marina ja ho anunciava, s'ha anat seguint fent recerca. El Pau, per exemple, el 2013, estem parlant de 5 anys després, va llegir la seva tesi doctoral, que era una tesi doctoral sobre la cacera de bruixes a Catalunya, la primera en el nostre país sobre aquest fenomen. I en els últims 10 anys se'ls ha passat, entre altres activitats, el Pau Castell fa moltes coses, entre altres activitats, anant a la recerca als arxius locals per trobar tots aquests processos judicials i per poder posar noms i xifres a tota aquesta barbàrie. Una barbàrie que es va estendre per tot el territori. O sigui, tenim casos des del Pirineu, els primers casos identificats, fins a les Terres de l'Ebre, però des de la Franja de Ponent fins a Perpinyà. O sigui, es va estendre com una taca d'oli. En tot cas, gràcies a tota aquesta tasca titànica, va ser possible que els Sàpiens què féssim? Publiquéssim el cens més complet que s'ha publicat mai sobre la cacera de bruixes aquest març. Quan ells estaven fent l'exposició hi havia uns 400 noms identificats, ara en tenim uns 700, que hem geolocalitzat en un magnífic mapa interactiu. Jo la veritat és que havia preparat un PowerPoint, però ha arribat corrupte, no sé per quin motiu, per tant, no passa res, però vull dir que si entreu, 3 dobles, sí, qüestió de bruixes, les bruixes m'han fet alguna cosa així. Si entreu a www.sapiens.cat, cacera de bruixes, allà trobareu
podreu entrar a cadascun dels vostres municipis i saber a Terrassa quantes dones hi havia, a Sabadell, a Sant Cugat, i la veritat està molt bé, està molt bé. De totes les dones també hi ha unes petites fitxes, algunes se saben més coses, les altres menys, d'altres no se sap si van morir a la forca, per tant si van ser executades, moltes ho van ser, si no, etc. No? I els detalls de tot això. I la gràcia és que és un cens viu. No? Per tant, això va ser possible gràcies a una recerca i hi havia un altre motiu de molt de pes, i és el que també avançava una mica abans, que malauradament el nostre país és un escenari privilegiat per a l'estudi d'aquest fenomen, tant per precocitat com per intensitat. No? Per precocitat, segur que el Pau us va explicar que a les Valls d'Àneu és on s'ha localitzat el document més antic del primer procés de bruixeria d'Europa, 1471. I també per intensitat, no? Perquè a Catalunya va ser juntament amb Escòcia, juntament amb Suïssa, alguns indrets d'Alemanya, a Escandinàvia, etc., on més dones van ser jutjades i moltes d'elles executades per aquest crim inexistent entre els segles XV i XVIII, però sobretot, estem parlant de segles XVI i XVII. No? De fet, el punt més alt és el 1617, no? Que segurament també el teu llibre l'havia situat, perquè va ser l'any que hi va haver més execucions. Per tant, no era en absolut un tema aliè per nosaltres. Llavors ens semblava que tenia tot el sentit del món dedicar tot un dossier, que és aquest, no? I muntar tota una campanya de dignificació, de reparació i de dignificació al voltant de les bruixes, no? Sobretot per visibilitzar una cosa de la qual sovint es parla molt, no? Però és que va ser un feminicidi en tota regla, o sigui, segurament és els historiadors ho diuen, si ho diuen els periodistes no té gaire valor perquè ens agrada posar aquests titulars, però això ho diuen els experts, que segurament és el feminicidi institucionalitzat més important de la història de la humanitat, no? Perquè també segurament us ho devien explicar el Pau i l'Agustí, doncs fa 3 o 4 segles, aquí a casa nostra, si eres dona, si a més eres pobra, vídua, analfabeta, migrada o diferent pel motiu que fos, doncs no era gens descartable que els teus veïns i veïnes t'assenyalessin com a bruixa i acabessis penjada a la forca després d'un judici sense cap mena de garantia processal, no? Estem parlant, ens hem de situar en una societat molt, molt misògena, en la qual es considerava que si a algun lloc s'havia comès algun tipus d'encanteri, tothom sospitava abans una dona que no pas d'un home, era així. Les dones, ja ho sabeu, se'ns considera, crec que encara ara una mica, més propenses a la maldat, més tendents a la luxúria, més fàcilment seduïbles pel dimoni i totes aquestes coses. En qualsevol cas, i bromes a banda, totes aquestes dones van ser el boc expiatori d'una societat convençuda de l'origen malèfic d'algunes de les seves desgràcies, de les desgràcies que no sabien interpretar, la mort d'un infant, que se'ls espatllés una collita a causa d'una gran tempesta o de la petita edat de gel que comentava l'Oriol. Llavors, a part del monogràfic, que recollia tota la recerca, us explicava la nostra responsable, us explico una mica tota la campanya de comunicació que vam fer a partir d'aquí, tots els actes. La nostra responsable del web, la Caterina Úbeda, es va currar un atles interactiu molt xulo que us comentava, amb un cercador on podeu trobar per municipis tots els municipis de Catalunya on va haver-hi processos judicials. Estem parlant, com us deia, una taca d'oli important. O sigui, estem parlant que a uns 200 municipis de Catalunya, per tant, el 20% dels municipis de Catalunya, va haver-hi processos judicials en els seus termes municipals. Ara tenim uns 700 noms, ho dèiem abans, documentats. És difícil que se'n puguin trobar molts més, però sí que és un cens viu i arran de la publicació d'aquest cens sí que ens van arribant altres històries, altres bruixes. Sabíeu la bruixa aquesta de Cervera? Teniu documentada que al Mallol també hi havia una bruixa? Llavors, prèvia verificació del Pau i l'Agustí, si s'escau, les introduïm en aquest cens. Ells estan convençuts que de processos que no els trobarem, però n'hi devia haver almenys un miler, perquè si 700 ja els tenim documentats, fàcilment fa preveure que estaríem parlant d'un miler com a mínim de processos. Llavors, per tant, vam fer un monogràfic, vam fer tot aquest atles interactiu, això és una cosa que acostumem a fer sovint, i a partir d'aquí ja són coses que no acostumem a fer sovint als Sàpiens. Vam redactar un manifest, que també si entreu al web tindreu tot el manifest, també us ho havia posat tot bonic,
però m'haureu d'escoltar només a mi. Un manifest al qual, a primera instància, o sigui, quan va sortir la revista, vam demanar que signessin la col·laboració d'uns 150 historiadors i historiadores de les principals universitats del país, que es veiés que el que portàvem allà no era una cosa que ens havíem inventat 4 que passaven per allà, sinó que era una cosa sèria i que tenia el recolzament de tots els historiadors o de la majoria d'historiadors d'aquest país. Perquè tot això tingués ressò, ja sabeu com funcionen les coses, necessites un bon anunci. Me'l podràs posar perquè l'anunci es veu que aquest sí que ha arribat bé. Us posarem, és que és molt xulo l'anunci si no l'heu vist. Dones perseguides, torturades, penjades a la forca. La cacera de bruixes és un clar exemple dels estigmes que persegueixen a les dones des de fa segles. Dones innocents, marginades i criminalitzades per la societat, torturades i executades perquè se les considerava diferents. Entre els segles XV i XVIII van ser executades a Viladrau, Sabadell, Puigcerdà, Gualba. Milers de dones acusades de ser bruixes. Ara sabem els noms i cognoms de les acusades de bruixeria, torturades i executades a Catalunya en indrets molt similars a aquest. Quants noms de bruixes coneixes? Qui va decidir que eren bruixes? Per què van ser perseguides i assassinades? Per tots els silencis que has contestat, llancem la campanya. No eren bruixes. Perquè no eren bruixes. Eren dones. Eren dones diverses, diferents, pobres, vídues, sàvies, valentes. Dones, dones. La revista Sàpiens treu a la llum per primera vegada tot el que s'ha descobert fins ara d'aquestes dones. Una investigació que vol ser el tret de sortida a una campanya per reivindicar la seva memòria i dignificar-les. Volem justícia històrica per a totes elles. Perquè no eren bruixes, eren dones. Uneix-t'hi, difon, comparteix i signa el manifest. Perquè no eren bruixes, eren dones. No eren bruixes. Eren dones. Perquè no eren bruixes. Eren dones. No eren bruixes. Eren dones. Eren dones. No he pogut veure, hi havia les actrius l'Itziar Castro, si alguna no les heu conegut, l'Aina Clotet, l'Anna Izcobalceta, l'Agnès Busquets, les escriptores Maria Barbal i Esther Vives i l'advocada Carla Vall. Com que a més havíem convocat tots els nostres coneguts. Tu coneixes alguna persona famosa, tal? Sí, jo li puc dir, perquè la cosa va anar així, també. No és allò que fos una agència professional, no. Jo conec l'actriu, tal. Llavors vam convocar tanta gent que no podien sortir totes al vídeo. Després, per exemple, els que no van poder sortir o no podien venir el dia de la gravació els hi van demanar capsuletes. Per exemple, la Clara Segura, la Laura Rossell, teníem moltes altres que en els següents dies de la campanya anàvem tirant capsuletes demanant-los això. No eren bruixes, eren dones, entra a aquest web, signa el manifest. Evidentment, això sí que ho fem, vam redactar una nota de premsa que vam enviar a tots els mitjans, els nostres habituals, TV3, Catalunya Ràdio, RAC1, els mitjans de l'Ara, tots els mitjans que més o menys ens fan cas quan tenim algun tema, però aquesta vegada vam sortir de la nostra àrea de confort, perquè, la CERT també ens havien entrevistat altres vegades, però, per exemple, ens van començar a trucar mitjans que no ens acostumen a trucar, o sigui, Onda Cero, Ràdio Nacional d'Espanya, etc. Llavors, amb el meu castellà, amb accent olotí, vam fer el que vam poder, però altres coses. Ens van començar a trucar també mitjans de col·lectius feministes, revistes feministes, ens van fer twitches d'aquestes coses que fan la gent jove, que jo encara no sabia com funcionava. Et truquen a uns col·lectius feministes que són twitches, que són els repollos i els no sé què més. Vam participar en molts moviments que fins ara no hi havíem participat. La qual cosa, ara ho dic de broma, però per nosaltres, clar, això està molt bé perquè vam sortir del nostre marc habitual i vam aconseguir arribar a un públic que generalment amb la nostra revista no aconseguim arribar-hi. Vam fer un acte gran al Palau Robert, que va ser com el tret de sortida de tot plegat, amb el grup de música Ginestar, que ells tenen també una cançó, una de les seves cançons, l'haguéssim pogut posar també, però és igual, no cal, que té a veure amb les bruixes, i en definitiva el que volíem és que això, anar sumant adhesions, anar sumant adhesions. Ara mateix en portem 11.537 signatures,
entre associacions, museus, col·lectius, feministes, persones individuals, vull dir, tota la gent que vulgui sumar-se. Si algú de vosaltres no s'hi ha sumat, no trigueu a fer-ho, perquè la campanya continua fins al març, o sigui, és un any de campanya. Per nosaltres era molt important, a part d'aquest acte que vam fer al Palau Robert, que era com el tret de sortida, que hi haguessin molts actes arreu del territori, que es fessin moltes campanyes de desgreuge, moltes xerrades, moltes conferències, etc. Llavors hem fet actes, potser hem fet una vintena d'actes, generalment enviem el Pau o l'Agustí, perquè són les dues persones que ens representen i que en saben molt, però penseu que hem fet actes a Reus, a la Quart, a la Selva del Camp, a Àger, a Caldes de Montbui, a Palau-solità i Plegamans, a Bellcaire d'Urgell, ara properament tenim Sant Feliu Sasserra, Palma de Mallorca, mira, avui ens han demanat d'Olvan, que és un poc, a vegades ho has de buscar ben bé xunca, del Berguedà, d'Òmnium, també algunes seus d'Òmnium, molt bé, vam fer-ho a Sant Cugat, ara a Terrassa, de fet la setmana que ve ho fem a Camós, també ho organitza Òmnium, al Pla de l'Estany. I aquests mateixos ajuntaments han sortit algunes iniciatives curioses, a part de fer les xerrades o dels actes de desgreuge. Per exemple, a la Quart ens arribem allà i ens trobem tot un merchandising associat amb camisetes, gots, que també tenia unes fotos sensacionals de tot un merchandising associat. A Caldes de Montbui, per exemple, en el marc de l'Escaldarium, van representar una obra de teatre també que van fer titulada No eren bruixes, no eren dones, basada en el nostre dossier, han batejat un dels seus carrers. A Palau de Solità i Plegamans, fa res un parell de setmanes, en el seu acte de desgreuge, concretament, van batejar els 4 parcs infantils, que dius, infantils amb nom de bruixes, els 4 parcs infantils de la vila, amb el nom de Na Riera, Na Fustera, Franzina, Marrast i Na Margarida, que a més tenen uns noms i uns pseudònims meravellosos. Les 3 primeres se sap que van ser executades a la forca i de la quarta es desconeix el desenllaç del seu judici. Però més efectes col·laterals. Ara, per exemple, l'Agustí Alcoberro, avui el tenim a Còrsega perquè l'han convidat també a un col·loqui d'aquests internacionals a parlar de la cacera de bruixes. El Pau Castell, no només pel dossier, evidentment per tota la recerca, també va rebre el Premi Rafael Patxot, fa uns mesos, feia poc que havia sortit. Per tant, tots aquests efectes col·laterals creiem que està molt bé i que ajuden tot plegat molt a divulgar aquesta història. Ara sapigueu que aquesta setmana em sembla que ja s'ha registrat una moció al Parlament de Catalunya que s'ha d'aprovar abans no acabi l'any, de moment amb el suport del 85% dels grups parlamentaris. Us podeu imaginar els que no se'ls ha demanat. 85%, segurament Ciutadans també hi votarà a favor, per tant, crec que s'aprovarà una cosa amb el 90% dels vots, que no es deu aprovar res més amb el 90% dels vots en aquest país, però això semblaria que sí. Us dic molt la resolució del Parlament perquè, en definitiva, els punts aquests és una mica el que pretenem amb aquesta campanya. O sigui, el Parlament de Catalunya reconeix les dones acusades i condemnades per bruixeria com a víctimes d'això que us comentava, d'aquesta persecució misògina que va dur a l'assassinat milers de dones arreu del món, i manifesta, evidentment, el seu suport en aquesta campanya i insta el govern a 4 coses: a reparar la memòria històrica, dignificar i reivindicar promovent accions de desgreuge de totes les dones injustament condemnades per bruixeria, per tal també de sensibilitzar el conjunt de la població amb els valors de la igualtat, dels drets humans, primer punt. Segon punt, impulsar estudis acadèmics amb perspectiva de gènere sobre la cacera de bruixes, les seves causes, incorporant aquest fet en els currículums acadèmics. Tercer punt, impulsar la promoció d'accions divulgatives per donar a conèixer la cacera de bruixes realitzada durant tants anys a Catalunya i també sensibilitzar per aquest episodi històric. I emplaçar els ajuntaments a la revisió del seu nomenclàtor, que de fet alguns ja tenim alguns carrers amb noms de bruixes, que no us ho he dit, per tal d'incloure bruixes condemnades per bruixeria, dones condemnades per bruixeria en els seus municipis, com a exercici de reparació històrica i també de feminització dels noms dels carrers. Aquesta moció s'ha d'aprovar abans no acabi l'any. També sapigueu que una 80ena d'ajuntaments de Catalunya s'han adherit, alguns també han fet mocions als seus propis ajuntaments, altres només s'han adherit directament al manifest.
Això pel que fa aquest any, i llavors a principi de l'any que ve tenim 2 activitats més importants. Un és el primer trimestre s'estrenarà a TV3 una docuficció dirigida per la Joana Pardos, que és una directora de primeríssim ordre, que ens fa molta il·lusió, està quedant molt bé. De fet, m'han passat els primers materials i els he de veure aquest cap de setmana, però estem molt contents de com està anant. I tancaríem l'any, tota la campanya, amb un acte de desgreuge que seria com a nivell nacional, que ens agradaria que hi fos el president de la Generalitat. I seria segurament el març que ve i tancaríem tota aquesta campanya. Per tant, això és una mica tot el que hem fet nosaltres. I abans d'acabar res, si em deixeu, tinc 2 minuts més, només per fer un final. Jo us he explicat el cas dels Sàpiens a la nostra campanya, però evidentment no som els únics que estem fent divulgació històrica. La Marina ens explicava l'exposició magnífica del museu, l'Oriol els seus còmics, que jo sempre li dic tant de bo com jo era jove, no hagués tingut els teus còmics o tingués el Petit Sàpiens, que també nosaltres estem fent molta divulgació de tots aquests temes. També dir-vos, clar, el tema de bruixes, al final també ha anat molt bé perquè és un moment que el tema de bruixes està de moda, en certa manera, i que han esdevingut la màgia, una cosa, les bruixes han deixat de fer por, i la màgia ha esdevingut una cosa més positiva, amb les novel·les de Harry Potter i tot plegat, i ha anat emergint també, que és inevitable que passi, que l'Oriol també ho apuntava una mica, la figura de la bruixa com aquesta heroïna sàvia, amb uns coneixements ancestrals, que alguns l'han volgut fer enfrontada al patriarcat, tot això, que és una figura que literàriament i cinematogràficament és molt, molt potent, que ha donat lloc a nombrosos bestsellers, però que és una bruixa de ficció, perquè la realitat dels processos històrics és força diferent, i la realitat és que el que et trobes són dones pobres, vídues, analfabetes, marginades, immigrades, per tant, poc empoderades. Sí que segurament hi havia dones guaridores, però la majoria de dones no eren d'aquest tipus. Per tant, el lema aquell que ens agrada molt dir a les manifestacions, som les netes de les bruixes que vau penjar i tot això, sí, efectivament som les netes de totes aquestes dones, però també som les netes de totes aquestes dones estadísticament molt superiors, a més, que van acusar les seves veïnes per por, per ignorància, per enveja, per estendre falsos rumors i que van assistir a les seves execucions entre crits i aplaudiments. Vull dir, per tant, la història a vegades és més complexa que un simple eslògan. En resum, nosaltres volíem amb aquesta campanya ajudar, posar el nostre granet de sorra a divulgar aquest episodi de la nostra història, dignificar la memòria de les bruixes i també reflexionar, que la gent li fes reflexionar una miqueta sobre altres moments de la història, que la societat també ha necessitat canalitzar la seva ràbia contra algun col·lectiu. Segurament els jueus podria ser un dels casos més paradigmàtics, però en trobaríem d'altres. En definitiva, era això el que volia explicar-vos. Gràcies. Suposo, Clàudia, que tota aquesta divulgació que heu anat fent ens pot ajudar també amb la reivindicació actual que hi ha de cara a les dones, no? Una manera també de conscienciar. Sí. De fet, a veure, nosaltres també vam fer coincidir això amb el número de març dels Sàpiens al voltant del 8 de març, perquè també sabem que és un... Hem buscat també l'oportunitat, evidentment, perquè sabem que tot aquest moviment i aquest fenomen hi és molt potent i, a més, és molt necessari reivindicar-lo des de molts punts de vista. Això és el punt de vista històric de les bruixes, però, evidentment, sí, des del punt de vista actual, perquè pensem que, per sort, al nostre país, a veure, tot el tema de les bruixes és atàvic, ja el considerem atàvic, però hem de pensar que molts altres llocs del món
molts altres no, però hi ha llocs del món, a l'Aràbia, a diversos països africans, que segueixen moltes dones avui dia sent executades per bruixes i per metzineres. Unes les pengen, les altres les cremen i les altres doncs les decapiten. Però vull dir que això, que a casa nostra, per sort, aquesta pràctica doncs, fa molts anys que està erradicada, a altres països segueix sent vigent. Per tant, a molts llocs és un tema, això que nosaltres parlem, sí, ara fa 300 o 400 anys, bueno, doncs hi ha països que ho estan vivint ara mateix. Sí, sí. Doncs encara tenim una estoneta, si voleu fer alguna pregunta. Teniu alguna cosa interessant per... Mira. En primer lloc, gràcies per aquest curset, que ha sigut tot plegat molt interessant. Però hi ha un tema que jo no sé si em podreu respondre. Suposo que la historiadora, suposo que sí. Però és que... No soc l'Agustí Alcoberro ni el Pau Castells, M'ha quedat el dubte del per què no hi ha casos de bruixeria a la resta de la península ibèrica. Castella, Andalusia, no ho sé, no hi ha casos. Jo em pregunto que és que ja s'han perdut els documents, no els he interessat, o és que no n'hi havia quan era... No ho sé, és un tema que des del primer dia que tinc aquest dubte, perquè si formava part geogràficament... A veure si ho sé explicar bé, no ho sé, no m'ajudeu, perquè en realitat hi ha uns primers casos que comencen, són aquests famosos a Burgos, els de Valladolid i de Zugarramurdi, i a Navarra, i sí que hi ha uns processos, em sembla que hi ha 8 execucions, començament, i la Inquisició inicialment s'hi posa i fa aquest paper d'acusadora, però després hi ha un inquisidor, Salazar, que és aquest document que ja us he ensenyat, l'edicte de silenci, que acaba convencent a tothom, acaba dient que això no està ben plantejat, que això són imaginacions i parlauries i que no s'ha de tenir, i que aquestes dones no són bruixes, no han anat a plecs ni a sàbats, que això no és veritat, i que és una mica això, la tesi contrària a la que estem dient ara, no? És a dir, és el primer defensor, com si diguéssim, de les bruixes. I s'acaba imposant la seva tesi i, per tant, es paren tots els processos que hi havia a la zona de Navarra. Em sembla que hi havia uns 6.000 o quasi 7.000 a punt. I la Inquisició, que és una institució al Regne de Castella i a la península, pren aquest paper i, per tant, quan hi ha acusacions populars, les desaté. No considera que siguin casos que hagin de ser jutjats. A Catalunya, a veure si veig bé, és una mica diferent. També hi ha la Inquisició, de fet, al final la Inquisició s'hi posarà, i el 1622 d'arrel s'acaben les sentències, hi ha un procés que fa la Real Audiència, que és la que se n'hi diu d'evocació, o sigui, se suspenen totes les causes que hi havia obertes i totes les acusades poden tornar cap a casa seva. Però a Catalunya hi ha el sistema judicial és una mica diferent. I a Catalunya té molt de pes les jurisdiccions senyorials. Cada territori, cada municipi té el seu senyor. No sé, ara per posar un exemple, doncs la Francina Redorta que us he explicat de Menàrguens, el seu senyor feudal és el monestir de Poblet. I els casos es jutgen en les jurisdiccions locals. I són aquests jutges dels senyors, i que estan als pobles, que fan aquests judicis. I això s'escapa al control de la Inquisició. De fet, una de les coses que nosaltres, mira, les primeres coses que vam aprendre és ostres, no les cremen, les pengen, no? Clar, perquè cremar només ho podia fer la Inquisició. I per tant, per això se les penjava a la forca. La raó és aquesta, que aquesta organització jurídica diferent que hi ha a Catalunya, a la Corona d'Aragó, i que fa que siguin els tribunals locals els que... I això no passa a la resta... no passa a Espanya, a Castella. En aquest cas, la descentralització va ser dolenta, diguem-ne.
Sí, una mica el que expliquen sempre, no? El Pau i l'Agustí, és els països i a les zones on hi havia les institucions més descentralitzades, no? Que hi ha molts més casos de bruixeria que no pas en els països més centralitzats, no? Per tant, on trobem més casos? A Catalunya, a Escòcia, alguns lands alemanys, no? Aquí la Inquisició no és tan dolenta, la Inquisició es combat el que considera les veritables heretgies, no? Vull dir que les bruixes que prepareixen algun remei no les consideraven una veritable heretgia, no? Una miqueta. Fins i tot les zones allunyades dels centres de poder sembla que el tant per cent és més alt també, no? Una mica. Sí, hola, bona tarda. La meva pregunta és, les bruixes en aquella època, en aquell context, es consideraven només bruixes les que eren guaridores i les que curaven amb herbes o no curaven, o també es practicava l'evidència, com ara, no? Avui en dia vas i et tiren les cartes i fan no sé què i consulten els esperits i aquestes coses. Això existia també, i si existia, es consideraven també com a bruixes i anaven a parar a la forca també? O això és una cosa més d'ara, de quan es va tenir més coneixement dels xamans i totes aquestes coses? Bé, no sé. Digues. Tenim un historiador aquí. No he vingut per això avui, però les pràctiques de màgia, de fetilleria, d'endevinament, de totes aquestes pràctiques, han existit sempre i han estat, és el que intentàvem nosaltres explicar al començament de l'exposició, i estaven ben vistes, no és un problema, no teníem més problema, perquè moltes d'aquestes pràctiques el que intenten és fer el bé, trobar una cosa que has perdut, que se't curi la vaca, que no sé, que el teu fill neixi bé, a part de les sanacions, els remeis per si la gent està constipada, el que sigui, no? I per tant, ja hi ha unes persones especialitzades en totes les cultures i els pobles que fan aquest paper, no? I no tenia més problema. El problema vindrà quan arriba la intransigència de l'època moderna, d'aquest invent de la bruixeria. En realitat, a nosaltres, els historiadors, el de menys és el que diuen aquells processos, perquè allà se'ls fa dir sota tortura a les dones acusades el que diuen llibres com el Maleum Maleficarum, el que està escrit ja. O sigui, aquestes dones se'ls pregunta per allò que ja està escrit, que se suposa que fa una bruixa. Per tant, era igual si tiraven les cartes, si eren remeieres, o això era el de menys. La realitat de la cacera és que se les obliga sota tortura i la gent confessa, perquè ja no pot més, confessa que han fet tot el que els altres els hi han dit, i igual que confessen elles, delaten, acusen altres veïnes, perquè en una plec no hi vas sola, hi vas amb les teves companyes, bruixes també, no? I la realitat és aquesta. És el gir, no? En el moment en què passen, ja no és tant el que fan com que hi ha un moment que es considera que hi ha una secta terrorista entre nosaltres, que a més té contacte amb el diable, i que per tant a la que detectem un personatge d'aquests l'hem d'extirpar. És més la menjada d'olla que el que la dona feia, no? Jo penso el tema del retrat robot de la bruixa, que s'ha volgut també al començament, es va com intentar a veure si aquestes dones tenien fets en comú. Va caient a mesura que van anar apareixent casos. Potser el tret comú és que evidentment que eren dones i que això les feia estar en una situació d'indefensió. Que això per mi és el relat més feminista del tema. Vull dir que és el fet de ser dona, no del que fas, sinó de ser-ho. És que quan Sant Tomàs, d'aquí em sembla que és, diu que la dona és dolenta per definició, doncs ja ho tenim, ja ho tindríem. Sí, i que el diable ha escollit les persones més dèbils i desviades per poder fer mal a la terra. Vull dir, això per mi és definitiu, només amb això ja n'hi ha prou. No cal que les convertim en sufragistes. Vull dir, a més, les pobres... Una de les coses que sorprèn més quan mires tots els processos és que primer hi ha una tortura perquè es reconeixin bruixes, després quan ja s'han reconegut bruixes perquè deixin de torturar-les i les matin d'una vegada, encara les torturen una segona vegada perquè delatin
fes això? Amigues, companyes, no? I és clar, això també, imagina't doncs, si eres amiga d'aquella dona que estan torturant, doncs en quina situació et posava el tema, no? Vull dir, evidentment, no aixeques un dit per defensar-la, perquè dius, no, el que estic esperant és que es mori i que no digui el meu nom, no? Molt bé, doncs. Alguna altra pregunta? Més que una pregunta, jo voldria fer una aportació, afegir un aspecte més. Escolta'm, és fantàstic, Marina, que hagis esmentat el Joan Reglà, perquè el Joan Reglà va ser un historiador que va morir precoçment i que va ser un dels primers que va fer una mirada des de baix sobre la vida quotidiana, la vida sobre la Catalunya del barroc, oi? I en Reglà va morir jove i no va poder portar a terme totes aquestes investigacions que segurament, si no hagués mort tan jove, no haurien passat 40 anys de la seva mort que s'haguessin engegat. En Reglà parlava del sentiment del barroc i donava alguna explicació a propòsit d'aquesta dialèctica que explica per què en els llocs de jurisdicció descentralitzada hi havia més processos contra dones acusades de bruixa, i aquesta explicació és que els poders feudals, que ja ho he esmentat tots, estaven encara vigents però en decadència en relació amb els poders absoluts de monarquies dominants que cada vegada anaven tenint més força. De tal manera que el senyor que pogués senyorejar la Plana de Vic, el Rosselló o la Conca de Barberà, li interessava demostrar que tenia el poder de jutjar la vida de la gent, que tenia l'imperi. De tal manera que si penjaven dones o bandolers i els posaven a les cruïlles dels camins o als serrats amb les forques, qui passés per allà sabia que hi havia algú que tenia el dret de la vida sobre aquell que passava. De manera de fer el pinxo, de reivindicar-se en un moment en què els grans estats ja anaven dominant, ja anaven prenent aquest poder i per tant potser no ho necessitaven tant, encara que certament el paper de la Inquisició és la raó fonamental. Però em sembla que aquesta qüestió de situar-ho històricament, com dibuixava el Reglà, és una de les coses que també no hem de perdre de vista, perquè ell enfocava des del punt de vista de la vida quotidiana de la gent com afectava. Igual com la Doris Moreno l'últim dia ens deia és que nosaltres ens ho mirem amb una mirada sense parlar de la religió i el 50%, el 60%, una proporció de la vida gravitava sobre el món de la religió en la Catalunya i en l'Europa del segle XVI i XVII, doncs també aquesta manera de veure-ho ens hem de situar en el moment. Per això em sembla que el Reglà hagi vingut també al curs, em sembla fantàstic. Molt bé, doncs. Una pregunta més? No? Doncs acabem aquest cicle. Moltes gràcies a vosaltres per haver col·laborat tots tres en aquesta mirada sobre les bruixes. I gràcies a vosaltres esperem que hagin posat llum a la foscor, no? Que diuen. Moltes gràcies.